Gràcies, benvinguda a València. Moltes gràcies. Un plaer conèixer-la. Moltes gràcies. Bueno, per Paco parlar dels invisibles, com definiria la novel·la? Home, jo la novel·la, ja ho diu el seu títol, la definiria com un conjunt de persones que viuen marginals. I per, tot i que tenen els seus talents, tanmateix no són reconeguts. D'alguna manera no tenen un micro, no tenen un altaveu per que sigui reconegut allò que fan ben fet. I són una immensa majoria de la humanitat. La desaparició d'una xiqueta, Vicky, és... És el desencadenant, sí. El final és una miqueta estrany. Estrany, sí. Jo volia que patíssiu en el final. No. El final jo sé que és discutible, que la mateixa casa editorial m'ho han discutit, que realment era com desconcertant. Però jo el necessitava, perquè com acabes una història en tants fils que te pengen, en què la Vicky, continua, la nena desapareguda, continua sortint al llarg de la història i acabem parlant d'ella i acabem adonant-nos que vivim en el no-res. És a dir, acceptem la nostra marginalitat o ens adonem de la nostra marginalitat. Com podríem interpretar aquesta invisibilitat que és la clau de la novel·la? Bé, jo crec que els marginals podrien ser les dones, que són dones que han passat com a invisibles tota la vida i tot el que han fet ha sigut silenciat, o la immensa majoria de les coses que han fet. Però podria ser també ser també una nació sense estat, que no té veu en el concert polític públic o internacional. Però podria ser també la classe obrera. La classe obrera que realment hi ha algunes persones d'un talent excepcional i que tanmateix mai no sortiran per televisió, no sé com dir-ho, mai no tindran un reconeixement, potser sí quan els jubilen en èpoques pretèrites els donaven un rellotge, no? Sí. I aquella cosa tan trista d'haver passat, haver fet coses extraordinàries per una empresa i en canvi sortir, no cal dir ara, que gent que s'ha passat mitja vida en una empresa i ara surt per la porta petita i en una puntada de peu al cul, no? És una brutalitat que estem vivint, no? O sigui que els invisibles ara encara són més invisibles en la nostra època de crisi, no? Però la immensa majoria de la humanitat ho és d'invisible. Són aquelles persones que es passen la vida esperant que arribi aquell mail o que arribi aquella trucada o que s'obri aquella porteta i que mai no arriba, mai no arriba. I fins i tot arriben, es fan grans i encara l'estan esperant la porteta. Diu, avui em toca a mi, i no te toca. Com veu la situació política a l'actualitat, amb tots els casos de corrupció que estan eixint a la llum? Doncs ho veig amb preocupació, per un costat no pots evitar sentir una certa alegria, perversa alegria, de veure que han estat desemmascarats alguns dels més corruptes, sobretot alguns molt enlairats, no? Com és de la família reial i tot això, que saps que només ens ensenyen la punteta de l'iceberg. Però tot i això, posar en evidència els que han repartit en confetis 5.000 euros, això és una cosa tan enervant, quan la gent està patint gana, o la gent està, no poden comprar medicines, no poden comprar insulina un diabètic perquè no té diners per comprar-la. Home, això fa una certa, com una certa revanxa davant de la bestiesa que ens envolta. Perquè dic, a veure, si hem aconseguit descobrir la merda que trepitgen uns quants poderosos, al capdavall els perdedors serem més invisibles una altra vegada, perquè el que vindrà és un govern que eliminarà les autonomies, posarà un govern civil i farà intervenció militar si li dona la gana. És a dir, una dictadura disfressada de democràcia. Mm-hmm. I no se'ls arrugarà el bigoti per fer-ho així, saps? Per tant, és a dir, no sols som les víctimes de la corrupció, sinó que serem les víctimes de la superació de la corrupció, saps? Mm-hmm. Això ho tenim molt negre. Com veu el procés sobiranista? Després de les eleccions anticipades que va fer el govern de Catalunya, jo crec que el poble sobirà, que és l'autèntic sobirà, i res de reis ni de presidents, el sobirà és el poble, ens ha dit que no. És a dir, que no vol el camí d'una independència molt, molt marcada i molt immediata, molt pel 2014, sinó que
ens ha apaivagat, ens ha dit tranquils, que la cosa no és així, cosa que demostra que el poble no ho tenia tan clar com nosaltres pensàvem. Continuem sent una gran majoria, però no aquella majoria que nosaltres pensàvem. De tota manera, he de dir que m'ha sorprès que el president Mas tingui una posició tan radical, que no m'ho esperava de Convergència. Convergència sempre ha sigut d'una timidesa política extraordinària i ara sembla que el president Mas, almenys verbalment, és més agosarat. Però molt em temo que tot això acabarà en petites concessions, una mica de balances fiscals una mica corregides. Potser sí que acabarem recaptant-hi els impostos, no tots, per una bona part dels impostos. A Catalunya hi ha una miqueta millor i bueno, esperem una mica a veure què passa. I penso que estem fent-nos trampes al solitari. Això del bipartidisme és molt espanyol. Polítiques de coalició les detesten, les critiquen, la Merkel és una desgraciada, el tripartit és de Catalunya, és a dir, una manca d'idea de què vol dir una coalició, que avui en dia són gairebé imprescindibles. La situació de l'Obama, que té minoria en el Senat, el sobrepassa, no ho entenen. I per això hi ha gent pel món en aquella cara d'estoratge, no parlen cap llengua, perquè per a què, si tenim l'espanyol, no? Aquella incapacitat de comunicació i d'entendre l'altre, és una cosa que en el temps potser ho superaran, però ara ho tenim molt, ara tenim un zero total en la signatura. Ha plegat a València coincidint amb la pròxima commemoració de la Primavera Valenciana. Concretament, este dissabte hi ha una manifestació per a protestar contra la nova llei d'educació, contra la llei web que se coneix. Compartir les reivindicacions? Home, òbviament, jo crec que el senyor Bert és un desgraciat i no sé si això és motiu de judici, no sé si em poden jutjar per descriure la realitat. Crec que és un home carregat de s'ha fet una fantasia d'ell mateix, que creu que serà el gran salvador, espanyolitzant los niños de Catalunya. I és ridícul. És a dir, jo crec que és d'aquelles persones del poder espanyol que no sols volen que siguem espanyols, sinó volen que estiguem orgullosos de sentir-nos de ser espanyols. Clar, és que demanen molt, perquè si ara diguessin no, nosaltres som espanyols, no en tindríem prou. Volen que diguem, que contents que estem de ser espanyols, quin orgull que tenim tan enorme. És això el que ens demanen. Qualsevol cosa que no sigui això és el problema català. Estos catalanes que si no les lleves els tanques cada 50 anys, al final se saldran con la suya. És a dir, aquella sospita permanent que som diferents. Però fixa-t'hi que el País Valencià ha aconseguit una cosa insòlita, que és que ha aconseguit que la llengua sobrevisqui. És gairebé impossible. En els congressos de lingüística, t'ho diu la gent internacional, no? T'ho diuen els lingüistes internacionals, que no s'entén, perquè tots els ítems per a la destrucció d'una llengua els té tots el País Valencià, Catalunya també, però sobretot el País Valencià, que té una frontera tan llarga en castella, per tant, a sobre té el problema de l'osmosi, del préstec lingüístic, que es passa en tots els països, no? Però hi ha part d'això que va tenir la cort castellana en la Germana de Foix i tot això, no? Doncs és un país absolutament assimilat, absolutament domesticat, absolutament ocupat i absolutament colonitzat. I tanmateix la llengua sobreviu. I dius, si l'hem arraconat de llengua oral, si ens hem burlat d'ella, si hem fet cançonetes infantils, hem dit que és un patuà, com un patuès, com fan en Catalunya del Nord, no?, els francesos. Com és que surten aquests escriptors? Perquè poetes n'hi ha en totes les llengües, les orals i les no orals, les modernes i les antigues, les de progrés i les que no són de progrés. Però narrativa no. I en canvi, el País Valencià, que no tenia narradors, que ha estat dos segles sense narradors, de sobte surten, jo diria que almenys dues dotzenes de grans narradors, de la mateixa altura que els francesos o els italians o els alemanys, i no se sap d'on ha sortit tot això. Per tant, el País Valencià té alguna cosa viva, amagada per l'autodi i amagada pel fer de cada dia, però que està en algun lloc viu. I això és el que ho va despertar el fuster, però que ja caldran més despertadors, I a veure si aquesta primavera que m'anuncies és el detonador final. I per fi el poble valencià es posa a caminar també i deixa d'ofrendar noves glòries a Espanya, saps? Que falta ens fa.
aprofitant que està parlant del País Valencià i és el nom de la nostra web, la veu del País Valencià, com veu la situació del valencianisme polític? Home, amb preocupació en determinats àmbits. Home, que Compromís hagi entrat al Parlament és una molt bona notícia. Que el Bloc hagi sortit de l'Ajuntament del meu poble és molt mala notícia. Jo crec que encara estem en una fase, diguem-ne, municipalista, que és el terreny on ens hem mogut més còmodament els últims 20 anys, i hem fet molta feina en el municipalisme, eh? I, però per assolir el poder de debò, això ho tenim encara molt cru. I a veure si vosaltres, periodistes, que us dediqueu a aquesta branca de l'agitprop, perquè la xarxa és un agitprop, a veure si podeu posar no un granet de sorra, sinó un grapat de sorra ben gran i fem una empenteta, perquè només necessitem despertar-nos. La colonització és llarga, perquè un arriba a trobar-se còmode com a colonitzat. No? La por, la llibertat, ens té agarrat i baix. I això, doncs, algú ens hauria de sacsejar. I per sacsejar-nos necessitem una èlite cultural, perquè totes les revolucions del món s'han fet a partir, és la gent la protagonista, però a partir d'unes idees que emanen d'unes èlites. Necessitem aquesta èlite cultural i, per tant, els periodistes formeu part d'aquesta èlite. Sou que sou, és que porteu la notícia. Per tant, ens hem d'unir una miqueta i empènyer. Jo faré novel·les, vosaltres fareu revistes, i un altre, pues mira, doncs, i un altre farà un discurs en públic o farà una sinfonia. Una de les nostres idees és donar veu a la gent que no té. Podríem dir que anem a donar veu als invisibles? Sí, senyora. Ho acabes de dir molt bé. Doncs per tant, la meva felicitació, perquè ja veieu que la meva preocupació és que fem d'aquests invisibles, que alguns dels quals són extraordinaris, i tanmateix no existeixen. Per tant, anem a donar-los veu. Veu, la veu. La veu. La veu. La veu.